Som de l'Associació Provincial de Paràlisi Cerebral de Tarragona, més coneguda per la Muntanyeta. Som una entitat que dona serveis d'escola d'educació especial a 50 nens i nenes, un centre ocupacional o un centre de dia on tenim 31 persones atesa i una residència amb 23 persones. Fa 33 anys que som al territori, que som allà, 8 pares van crear aquella associació l'any 77 i nosaltres continuem fent la tasca, continuant la tasca que van començar aquells pares. Fa ja 6 anys que estem fent projectes d'investigació d'I+D o d'I+D+R, d'R+D+I. I bé, la veritat és que des d'un bon començament estàvem molt interessats en intentar fer alguna cosa per als nostres nens en quant a la qüestió d'ajuts tècnics. Doncs el nostre projecte, que es diu Segona fase del CIT+, doncs és això, és la continuació d'aquest projecte que hem engegat enguany 2010 a la Muntanyeta i és un sistema interactiu per persones amb múltiples discapacitats, com els nois i noies del Centre de Paràlisi Cerebral. Llavors es tracta de proporcionar-los una sèrie d'activitats interactives adequades a aquest tipus de persones tenint en compte les seves capacitats físiques, mentals i sensorials. La part més pedagògica, quan estem interactuant amb els nens, l'eina el que fa és motivar per moure la part del cos que volem que mogui. En els nostres xiquets que tenen discapacitat motriu és una cosa molt important, igual que la part d'estimulació de la veu, perquè també la musculatura bucofonatòria també té la seva part de lesió. Llavors, interactua amb l'ordinador d'una forma lliure i imaginativa i creativa, i això motiva i fa que el nen estigui entretingut, estimulat, atent i sent que ell és capaç de fer que l'entorn canviï.